Just abans d'ahir. Encara no ho ha vist ningú, eh? De manera que avui celebrem... petit per missatge. Vols gel? Ah, no, per mi no cal. Jo no s'ha aconseguit tot això. Home, no va ser gens fàcil, ja t'ho pots imaginar. Tinc alguns contactes entre antiquaris, col·leccionistes... Déu-n'hi-do, els contactes que vaig haver de moure per poder-me emportar tot a casa. El més difícil de tot va ser no desanimar-me, saps? Sinó aconseguir l'objecte adequat de seguida, saps? Però ha quedat molt bé, oi? Sí, esclar. He de confessar que jo mateixa no esperava que el resultat fos tan bo. Si el que vols és donar un cert caràcter al pis, no n'hi ha prou amb estimar les coses antigues. Cal tenir molta sensibilitat i molt bon gust per deixar les coses ben posades. En mi, que ja entenc molt en tot això, fins al punt que no hi ha res que desentoni de la resta. Així doncs, Marek, benvingut a casa nostra. Gràcies. T'hem trobat molt a faltar. Sovint, mentre decorava el pis, pensava en tu i en el que diries quan ho haguessis tot enllestit. Salut. S'ha de dir que si la Vera no m'hagués ajudat, la decoració no m'hauria quedat tan bé. De fet, no s'ha tractat només de suport i encoratjament, sinó també d'ajuda directa. La tubeira, siempre la verita tuya. Ajuda directa... Per exemple, vaig o no? Sí. Aquesta espasa. Què et sembla? Maca. Però i com s'integra en el conjunt? Ah, no, bé, bé, molt bé. Sí, sí, bé, bé. I tant. Doncs la va portar la Vera. Ah, iniciativa pròpia, I ella mateixa la va penjar aquí on la veu sense saber que jo estava buscant alguna cosa semblant per penjar damunt la llar de foc. Ara digue'm, no és meravellós això? Sí, sí, esclar que sí. Sí. Seu! Sí, gràcies. Què és això? Què vols dir que és això, que no ho veig? És un reclinatori. Ja, ja, però d'on l'has tret? No saps la sort que vaig tenir. Em vaig assabentar que anaven a liquidar una església clausurada, saps? Vaig anar de seguida. Doncs molt bé, aquí tens el resultat. El vaig obtenir d'un sagristà per 3.000. Clar, només, eh? Una ganga, no? Barroc pur, eh? Ja, però què em fareu? Què vols dir que em fareu? Que no t'agrada?
No, no. Sí, no, no, no. No, no, no està malament. És un objecte fantàstic. Estem molt contents de tenir-lo. Oi, Anna? És un treball francament admirable. Crec que en Misha va fer una bona adquisició. I què? Què et sembla el menjador? Acollidor. Ai, digue-ho. Sí. No va ser una bona idea donar-li un caràcter senzill? Sí, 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 esclar que sí. Sí. Saps que m'omple d'orgull? No. Aquesta verge gòtica. Volia posar una escultura, saps, en aquest pedestalet, però noi, ni que fos fet expressament, tu, només n'hi havia de més grans o de més petites. Ja podies haver fet el pedestalet una mica més gran? No, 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 això sí que no. Només d'aquesta manera s'aconsegueixen, saps, les dimensions adequades. Ja veus si n'és de perfeccionista per no haver d'engrandir el pedestalet, preferir recórrer tot el país. I vosaltres, què? Quan comenceu? A què et refereixes? Perquè... Al vostre pis, esclar. Ah, ui, doncs no ho sé. Ja és hora que hi feu alguna cosa, no? O és que voleu viure per sempre en aquell cau provisional? A mi no m'ho sembla. Escolta, si tu no en tens ganes, per què no ho fa l'Eva? Ah! Té tot el temps del sí! món, no? Jo també crec que a l'Eva li convindria fer alguna cosa així. Li donaria la confiança. Vosaltres les donaria, a veure si no se'n surt. Ai, sí, Ivane. En Misha ara té molta experiència. Li aconsellaria què fer, què buscar, eh? Tindria d'on tenen les coses adequades. Saps on anar, amb qui parlar, amb qui contactes. Ai, sí, Ivane, per què no proposes a l'Eva? És que a l'Eva no li interessen gaire aquestes coses, eh? Ja ho sabem. Però d'alguna manera podries despertar-li l'interès. Heu de fer alguna cosa amb aquell pis, oi? Saps? En Misha i opinem que el pis influeix en la vida d'una persona. Quan tens el que nosaltres en diem un pis amb caràcter, la teva vida, vulguis o no, també agafa un cert caràcter. Una mena de nova dimensió, un altre contingut, un altre ritme, un altre ordre. I tant. De la mateixa manera que t'ha de preocupar el què menges, també has de pensar com menges, d'on menges, amb què t'aixugues, amb què et rentes, com et vesteixes, saps? On dorms? A la que comences a fer una cosa, cataclac, de seguida te n'adones que n'has de fer una altra. I aquesta altra que passa, buc, te'n assenyala una tercera. Tot plegat va conformant una mena de cadena de coses i seguir-la no pot significar altra cosa que elevar una mica el nivell cultural de la teva vida. A més, t'eleves tu mateix cap una mena d'harmonia interior i de passada eleves també les teves relacions amb la gent. No és veritat? Ai, tant, Misha, va, amics, si vosaltres també comencéssiu a preocupar-vos per la vostra manera de viure, segurament fins i tot us avindríeu més. No, però si ens avenim molt. Va. No, us ho dic de debò. Ja ho sé, no t'agrada parlar-ne, però entén-me. Últimament en Misha i jo hem estat parlant molt de vosaltres. Hem pensat en vosaltres i ens preocupa la vostra manera de viure. No parem de pensar en el teu bé, pare. T'estimem molt. Ets el nostre millor amic i no pots imaginar-te fins a quin punt desitgem que els teus problemes es resolguin. Però quins són els problemes que he de resoldre? Deixa'm córrer, que torri. Vols que encengui la llar de foc? No, per mi no cal, eh? Vols que passi una mica de música? Ah. En Misha ha portat molts discos nous, de Suïssa. Sí, però potser d'aquí una estona, d'acord? Com va
la teva vida. Doncs, és que no hi ha res de nou, eh? És veritat que treballes en una fàbrica de cervesa? Sí. Oh, quin horror! Amisha!